Em dic Agnès Lladós i soc enginyer agrònom. Hola, em dic Elena Doya Peroy, soc de Sort y soy ingeniera de Forest. Hola, soy Mamen Roldán y vivo en la Val de Manyanet. Soy ingeniera de montes que estudié en la UDL de Lleida. Actualment treballo a l'Ajuntament de Tremp com a tècnica a l'àrea de recursos naturals i municipi. Actualmente soy caporal de bomberos en la especialidad de incendios forestales en el GRAF. A Tremp, estoy en el Parque de Tremp. Actualment treballo a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya des de la seu de Tremp, del Centre de Suport Territorial. Era com una opció de vida, no? Perquè sí que sempre he volgut venir a viure en zona rural i vaig pensar que era una oportunitat per poder viure en aquest entorn. Jo vaig estudiar Tècnica Agrícola a Barcelona, a un centre adscrit a la UPC, que era l'Escola Industrial, de fet. Vaig anar a estudiar Forest, teòricament, a la Universitat de Lleida, a la UDL, però tens un marge d'unes setmanes que comences a fer classes i pots acabar triant finalment quina especialitat vols. Vaig començar a fer Forest i em vaig veure fora de lloc. Vaig veure que, ostres, no era el que jo volia, que a mi m'agradava més el tema ambientals. Pensa que quan jo vaig estudiar no existia l'enginyeria ambiental. Potser ara hagués fet enginyeria ambiental. Llavors vaig veure que per estudiar més la branca ambiental m'agradava més enfocar-me en agrònom. Llavors vaig acabar cursant enginyer agrònom, però l'especialitat de sòls i medi ambient. Una mica per lo que m'agradava a mi, que era el medi natural, la flora, la fauna, tenia diverses opcions. O podia estudiar biologia, però havia d'anar a Barcelona, o podia fer enginyeria forestal a Lleida, que llavors tot just començaven aleshores la primera promoció, i vaig triar enginyeria forestal a Lleida. Yo sabía que quería hacer alguna ingeniería y yo soy amante de la naturaleza desde que nací, entonces sabía que algo relacionado con el medio ambiente, con el exterior. Yo no puedo trabajar en un laboratorio, ya lo siento, lo respeto, pero personalmente soy muy inquieta y sabía que necesitaba estar en el monte como las cabras. Así es que ya tiré hacia las ramas forestales. Lo tenía claro que tenía que ser algo de medio ambiente, ambientales, forestales, y me gustó más las ramas forestales. De la ingeniería técnica forestal que le hice en Gandía, tenía que decidir si hacía la superior o cambiaba podía hacer alguna otra cosa, alguna otra carrera, no, pero yo quería especializarme, entonces decidí venir a Lleida a hacer ingeniería de montes porque aquí estava la rama que me gustava, que era explotació forestal. La veritat és que em va sorprendre l'equitat que hi havia. Jo quan vaig fer tècnica agrícola m'esperava trobar una facultat plena de nois i que siguéssim 2 noies, i a primer érem la meitat total, érem tant noies com nois. I clar, és una tendència que estava revertint. De fet, l'edifici on estàvem estudiant era l'antic edifici, ara estan en unes instal·lacions a Castelldefels que són molt xules, i clar, no estava ni preparat, hi havia lavabos només per nois. Van tenir que adaptar-ho així a tranques i barranques, perquè no estava previst. Però ara, des que jo vaig començar a estudiar, és 50% noies i nois, no hi havia diferència. I a superior, mira, a agrònom se separa per especialitats. El que és ramaderia hi havia més nois. Forestals potser hi havia més nois, ambientals hi havia, si fa no fa, i alimentari, indústries alimentàries, potser hi havia més noies. 50 alumnos en total, más o menos, y éramos 7 chicas, el resto eran chicos. En Lleida tal vez había más chicas, y las clases también eran un poco más pequeñas, éramos 30 y pico, 40, y a lo mejor éramos 10, 12 chicas. Sí, me sorprendió que cuando llegué a Lleida había más chicas que cuando estudiaba en Valencia. Com que era una enginyeria, jo estudiava a la Universitat d'Agrònoms, a la UDL, però agrònoms, hi havia més homes que dones, però jo no recordo que hi hagués molt desequilibri. Jo, les meves companyes de classe, hi havia moltes noies, potser érem un 30% noies, més o menys 30-70, una cosa així. Un ambiente muy bueno. Sí, allí al final
todos queremos estudiar, aprobar, y si estás allí es porque tú lo has elegido, por lo tanto nadie te obliga a estar allí, estás porque quieres. Por lo tanto el ambiente tiene que ser bueno. Quien no lo tiene claro deja el estudio y ya está, y cambia de... ¿no? Pero la gente que estábamos allí era porque queríamos estar allí, por lo tanto el ambiente era muy bueno. Al final el mundo de forestales está rodeado o relacionado con naturaleza, con animales, con fauna, con flora, con ecosistemas, y todo esto que yo ya lo tenía dentro porque me encanta la naturaleza, lo veía en mis compañeros también, que la gente que estábamos allí realmente era gente respetuosa con la naturaleza y que le gustaba lo que hacía, ¿no? Y eso siempre está bien, ¿no? Rodearte de gente como tú o de tu misma salsa, pues siempre gusta, ¿no? Te hace estar más a gusto y te hace, pues, no sé, dedicarle un poco más de amor, ¿no? No, a més la universitat no era molt gran, no sé, a Barcelona, però la d'Agrònoms era més aviat petita, i jo a l'enginyeria forestal érem poca gent, també era un grup petit, tampoc no vaig trobar... Jo venia de sort d'un institut petit de 100 persones i no em vaig trobar tampoc molt desubicada. Y ahí, sin embargo, sí que había una profesora que nos daba hidráulica y que también me marcó, porque era la única profesora que nos daba una asignatura más técnica, porque las demás profesoras eran más de químicas. Y ella era hidráulica y trabajaba como ingeniera hidráulica además, y bueno, también me sorprendió, ¿no? Gratamente, es decir, bueno, existen. Sí, hidrologia o... Sí, hi havia tècniques aleshores també. Potser la majoria eren homes, però n'hi havia bastantes, sí. Tècnica agrícola, hi havia professores, tot i que a mi els que em van marcar més potser eren professors. Potser eren assignatures que m'agradaven més o el que sigui. Però, per exemple, de sols tenia una professora. I a agrònoms també potser em van marcar més els professors. Me recordo com a mínim més dels professors. Hi havia alguna professora, Hi havia. Sí, la verdad es que para mi gusto, a lo mejor me hubiese gustado que fuesen más prácticos, no tan teóricos. Porque, lo te digo, yo pienso que al final, si no haces prácticas, si no sales al monte, si no pisas el terreno, si no miras los árboles, no entiendes, no aprendes. Y sí que es cierto que me hubiese gustado un poco más de cosas prácticas y no tanta teoría. Sí, els estudis van ser el que jo pensava o inclús més, perquè tu quan tries una carrera t'imagines una cosa, però l'enginyeria agronòmica, no? Enginyer agrònom dona un ventall molt ampli, no? I pots fer moltes coses i sort de l'especialització, perquè és que si no, no saps per on tirar, no? Jo recordo que, no sé si vam anar arribant al Saló de l'Ensenyament, però com que tampoc no tenia cap referent, no sabia què anava. Jo sabia que m'agradava el medi natural, bueno, sí, hi havia una part que sí que m'agradava, la part més de botànica i de fauna i això, però com que no tenia expectatives, jo estava satisfeta. Sí que hi havia la part més tècnica, no? Les bàsiques, física, química, matemàtiques, són les bàsiques, que són les de totes les enginyeries, però a part d'això, bé, tinc un bon record. Aquí, per exemple, a la seu de Tremp som 6 tècnics i tots són geòlegs, menys jo que soc enginyer agrònom. I fins ara eren 5 noies i un noi. Equitat no. No m'he sentit mai amb inferioritat. I a nivell de la seu de Barcelona, he treballat molts anys a la seu de Barcelona, ja hi havia equitat també. Al meu àmbit laboral, com a tècniques o enginyeres, hi ha més persones a l'Ajuntament. Sí, hi ha dones. Yo lo que veo es que los profesionales que veo trabajando, tanto cuando voy al monte o por cosas de trabajo o cosas personales,
sigo viendo más hombres que mujeres. Cuando veo que están haciendo a lo mejor un estudio de campo, sigo viendo más hombres que mujeres. Sí que és cert que per la meva feina, quan vaig a unes reunions que són tècniques, i depèn del nivell, hi ha més homes que dones, i si vaig a una reunió que expliquen la fase administrativa dels projectes els FEDER, quan parles ja de fase administrativa ja comença a haver-hi proliferació de dones. La veritat és que les carreres han evolucionat, no? I les que tu coneixies potser ja no existeixen, n'hi ha de noves, no? Jo me'n recordo això, la enginyeria ambiental, ostres, si hagués existit, m'hagués anat cap allà, no? I ara, per exemple, és més popular, diguéssim, que agrònoms, potser, no? Hi ha més gent. La veritat és que ha variat bastant, però segueixen haver-hi les enginyeries fortes, la industrial i tot això, però crec que ara hi ha un rang més gran d'especialització. Abans tenies que fer moltes assignatures comunes i sorties tots una mica amb la mateixa base, i ara no, ara et pots fer tu el teu perfil propi, no? Estem una mica lluny d'altres universitats europees, en la qual ja no diuen ni que estudies enginyeria industrial, sinó que una enginyeria i tu des d'una base et vas creant el teu perfil, però jo crec que és cap aquí on es vol anar tirant. I ara sobretot amb els màsters, que és quan tu t'especialitzes realment, és amb el màster. Jo crec que els nois o els homes trien més carreres tècniques, potser, i les dones potser trien carreres com més de servei, no? Infermeria, medicina, psicologia. Jo penso que és també com funcionem, no? Jo a nivell personal considero que som diferents i sí, hi ha sensibilitats diferents per les coses i no passa res. L'important és que no hi hagi barreres, que tu, si vols estudiar una enginyeria, no tinguis un problema, no?, per estudiar. El que és important és que si hi ha un enginyer, una dona i un home, els dos enginyers, que els dos tinguin les mateixes possibilitats de créixer dins de l'empresa, o que els sous siguin equitatius. Això sí que hi estic d'acord, però forçar sortides professionals si no hi ha un interès tampoc li veig la gràcia. Puede tener algo que ver con que la juventud, entre que los estudios son muy caros, tu familia te tiene que avalar o trabajar y acompañarlo. Y son muchos años de estudio, al final creo que la gente elige cosas rápidas y prácticas. Penso que hi ha un tema social aquí, sí. Tradicionalment, això, el que comentàvem, la infermeria o igual magisteri, són com feines que han exercit més sempre les dones, o llevadores. Segurament el 90% de llevadores són dones. Sí, casi todas las ingenierías están más masculinizadas. ¿Que está cambiando eso? Espero que sí y que siga así, porque hoy en día las mujeres tenemos un poco más de la mente más abierta, la presión social no nos aprieta tanto en ese sentido de que quieras o no llevamos en los genes, ¿no? De años y años de generaciones de la mujer cría a los hijos en casa, eso está en nuestros genes, al final nos lo han inculcado para la fuerza. Eso está cambiando, las generaciones están cambiando, las mujeres trabajamos y cada vez más y somos más ambiciosas. Ya no nos conformamos con estar en casa, que nos encanta cuidar de nuestros hijos, pero también nos encanta crecer profesionalmente y cada vez esto irá más. Estoy segurísima que las mujeres ya no se plantean no trabajar. I les nenes no veig que tinguin por de res, al revés, estudien com les que més i no els fa por les dificultats. Sí que potser el problema és la imatge que tenim de l'enginyeria. Enginyeries, el que sí que crec que els falta una mica màrqueting, no? Perquè són
en el fet són carreres molt pràctiques i això és el que m'agradava a mi de l'enginyeria agronòmica, que és una feina molt pràctica i és buscar solucions i et formen i et donen eines per trobar solucions a diferents coses, no? Per això que... No veig que hi hagi cap dificultat perquè tenim la mateixa capacitat o més i som capaces d'estudiar qualsevol cosa i preparar-nos professionalment per lo que vulguem. Jo penso que més aviat és un tema de que tu tries el que vols estudiar, el que t'agrada, independentment de quin sigui el teu gènere. La actitud lo es todo. O sea, una mujer con una buena actitud puede hacer cualquier cosa. Que físicamente podamos tener alguna diferencia, estoy de acuerdo. Pero intelectualmente no hay ninguna diferencia. Lo que pasa es que la actitud que tú tengas y cómo tú te valores, ¿no? Es lo que te va a dar la fuerza de decir, no, yo quiero hacer esto y puedo hacer esto. Si tú ya tienes una autoestima un poco mermada y encima te están diciendo que eso es de hombres y que eso hay que estar fuerte o hay que ser muy lista o hay que trabajar mucho, pues tú te vas haciendo pequeña y al final vas por donde crees que, bueno, vale, pues esto puedo asumirlo. Pero es un problema de actitud, no de conocimientos ni de capacidad. Penso que han de saber el que els agrada o el que els pot omplir i després no saben que si et dedicaràs a això o et dedicaràs a una altra cosa. Penso que cadascú ha de triar el que li agrada o el que el satisfaci. L'avantatge és que no hi ha cap decisió errònia. Tu fas un pas més, no és el pas definitiu de la teva vida. És una carrera, simplement prens una decisió, però no és una decisió de vida o mort, és una decisió per fer aquell any em dedicaré a fer això. Si comences la carrera i veus que no t'agrada o no és el que tu esperaves, que també a vegades pot ser pels professors, que no veus que no et sents bé, doncs no passa res. L'any següent canvies o busques la manera de girar-li la truita. Yo pienso que es una muy buena manera de invertir tu tiempo en tu juventud, enfocarte en algo que realmente creas que te va a gustar y creas que te quieres dedicar el resto de tu vida laboral a eso. ¿No? Porque si carreras prácticas que creas que, bueno, esto es pim pam y seguro que encuentro algo. Bueno, sí, pero realmente te gusta.